Amb motiu de la forta tempesta de granís del passat diumenge, el diputat d'Esquerra Unida al Congrés, Ricardo Sixto, ha traslladat al govern la preocupació existent en la zona de la Ribera. Aquestes han sigut les seues declaracions. Com hem fet en altres ocasions, des d'Esquerra Unida s'hem dirigit al govern d'Espanya per a plantejar-li quines actuacions pensa prendre després de la tempesta que el cap de setmana passat se va abatre sobre diversos municipis tant de la Ribera Alta com de la Ribera Baixa. Va ser una tempesta molt curta, la veritat, però que va fer prou de mal, segons ens han informat des de diverses organitzacions agràries i també diversos càrrecs públics i alcaldes d'Esquerra Unida. Per això li volem plantejar al govern quines actuacions pensa prendre i si té en compte aquesta situació sobrevinguda que en molt poc de temps ha fet molt de mal en les dues riberes. A l'escrit que Ricardo Sixto ha traslladat al govern central, llança la pregunta de si es declararà com a zona catastròfica les zones afectades de les dues comarques riberenques. A més, també reclama les ajudes que siguin necessàries per pal·liar els danys ocasionats. El diputat ha recalcat que aquesta tempesta de poc més de 10 minuts va deixar devastat gran part del territori. En concret, ha assenyalat els termes municipals d'Alberic, Benimuslem, Massalavés, l'Alcúdia, Carlet, Benimodo, Guadassuar, Alcira, Alxemesí, Benicull, Albalat de la Ribera, Polinyà, Riola, Cullera i Sueca. En aquestes localitats s'ha perdut quasi el 100% del cultiu del caqui i els cítrics i, a més, s'han fet malbé a àmplies zones urbanes, on aquesta tempesta va arrencar el brat i va danyar mobiliari públic, instal·lacions municipals i diferents propietats privades.